Anem als hospitals perquè ens curin, buscant la millor assistència mèdica. En alguns hospitals també s'investiga, perquè per curar-nos és imprescindible integrar els avenços científics en el dia a dia. El Laboratori de Recerca Oncològica de l'SJD Pediatric Cancer Center Barcelona ha estat renovat i ampliat per continuar investigant i desenvolupant tractaments nous i més eficaços. Un centre de referència europeu en la recerca del càncer infantil, amb més de 20 anys d'experiència. De l'activitat en laboratoris altament especialitzats com aquest depèn en gran part l'avenç en la lluita contra aquesta malaltia, sobretot en els casos més complexos. És la peça clau del model de recerca translacional, basat a traslladar la recerca a l'atenció del pacient quan fer-ho és possible i segur. Perquè són dues realitats paral·leles que es complementen. Els avenços en recerca s'apliquen a l'assistència i de l'assistència sorgeixen noves preguntes. Aquest engranatge requereix la coordinació de totes les àrees del centre, on es converteixen els avanços científics en nous abordatges i tractaments innovadors, superant els obstacles que sorgeixen en el procés. Dificultats que se salven gràcies a la perseverança dels equips de recerca i el suport que els ofereixen les famílies, donants i col·laboradors del centre. La innovació i la creativitat són essencials perquè el que encara avui és invisible a ulls de molts es converteixi en el camí a seguir per oferir respostes als pacients i les seves famílies. Respostes que es troben en el nou laboratori de recerca del SJD Pediatric Cancer Center Barcelona. De tots i per tots.